La Jove Capella Reial de Catalunya va ser l'encarregada aquest dissabte de tancar el cicle de concerts de la Primavera Musical de Vistabella. Aquesta és una iniciativa de Jordi Savall i Lluís Vilamajor. L'objectiu del projecte és promocionar una nova formació vocal professional per oferir un repertori musical amb les veus de joves cantants de la Fundació Centre Internacional de Música Antiga, una formació que fa de pedrera per a la prestigiosa Capella Reial de Catalunya.